Molt breument faria, tot i que potser no és necessari, però sí que faria una breu presentació doncs, de les dues persones que m'acompanyen a la taula. Primer tenim el senyor Josep Casadevall, doncs, per tots vostès conegut, doncs, jurista, jo crec que abans de tot és jurista, advocat, advocat andorrà, d'origen gironí, ha estat també amb responsabilitats al Col·legi d'Advocats d'Andorra, d'Agà, però el que d'alguna manera el convoca en el dia d'avui a aquesta sala és la seva condició, com s'ha dit, de magistrat del Tribunal Europeu de Drets Humans. Ben bé 20 anys doncs, fent les funcions de jutge en aquest tribunal, i no tan sols de jutge, sinó que va arribar a ser president, vicepresident, perdó, del propi tribunal i president de la secció tercera, doncs, com apuntava el conseller, en el qual coneixien els assumptes que ciutadans de diversos estats, com ara des de Romania, Armènia, Holanda, la pròpia Andorra i Espanya plantejaven davant del tribunal. A més, doncs, s'ha compaginat aquesta activitat doncs, amb la docència en tant que professor de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, la UNED, amb la qual cosa jo crec que, com deia el conseller, agraïts i afortunats de comptar amb ell durant el dia d'avui. Per acompanyar-nos també i una mica quan hi hagi el debat i apuntar doncs, aspectes i ajudar a reconduir-lo, també ens acompanya el senyor Francesc Rodríguez Pontón, professor titular de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona i, perdonareu ara també l'expressió molt col·loquial, autèntic follower de lo que és la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. Ja sé que no queda molt seriós, però és així, és una persona que sempre ha seguit molt de prop la jurisprudència del Tribunal. De fet, té algunes publicacions vinculades doncs, a aquesta jurisprudència, com és un llibre, una publicació amb el títol L'articulació de les garanties administratives i jurisdiccionals en el sistema del Conveni Europeu de Drets Humans, i algunes, podríem dir, com més específiques, més concretes, com és un llibre sobre assajos, investigacions biomèdiques i drets fonamentals. Els emplaço un altre dia a tractar aquest tema perquè realment també dona molt de si des del punt de vista dels drets humans i dels drets fonamentals. A més, el senyor Pontón també va ser responsable de recerques i estudis en la Comissió Jurídica Assessora de l'any 2013 a l'any 2015. Sense més preàmbul, doncs, donaria la paraula al senyor Casadevall, que tots tenim ganes d'escoltar-lo. Senyor Casadevall. Ara. Bon dia tingueu. Moltes gràcies. Tal com ha anticipat el presentador, en una primera part, bé, no percebut no s'ha de tornar a dir, em permetré, no sóc historiador, però fer una petita introducció per situar-nos en el temps. Parlarem una mica de la composició del tribunal, de l'accés al tribunal, de la legitimació activa i de tot el que tingueu ganes, segons el que doni el temps, després podem obrir una mica d'espai de preguntes i respostes, si us sembla bé. Si dona temps, parlarem una mica del procediment, també dels requisits formals i de fons que s'exigeixen. I en una segona part, després de la pausa, aquí m'he preparat un text escrit perquè és una mica més tècnic sobre la llibertat d'expressió vista des d'Estrasburg, ben segur, i vista des de la jurisprudència del Tribunal Europeu. A veure, per situar-nos una mica en el temps, i diré coses que vostès ja saben segur, però bueno, de vegades no fa mal per evitar inclús confusions. Deia abans d'entrar, parlàvem amb aquests companys de la taula, de que durant aquests anys inclús juristes de vegades que els trobava amics, com et va per Brussel·les? No estic a Brussel·les. Ah, sí, a Luxemburg. No estic a Luxemburg, estic a Estrasburg. Ah, això quan no deien què fas a l'AIA. Per què? Perquè tot és sabut, però a l'hora d'aplicar-ho de vegades hi ha confusions. Doncs bé, després de la Primera Guerra Mundial, l'any 19 es va crear la Societat de Nacions. Aquesta institució, no direm que va ser un fracàs, però quasi no va funcionar, de tal manera que no va poder evitar que al cap de poc temps esdevingués un nou desastre. Després de la Segona Guerra Mundial i després del famós llançament que es deia mai més això que no torni a passar, l'octubre del 45 es va crear l'Organització de les Nacions Unides i el seu Consell de Seguretat. El 48, 10 de desembre,
les Nacions Unides van proclamar la Declaració Universal. Es tracta d'una declaració de principis, d'un indiscutible valor moral, caràcter universal, però també s'ha de dir, no té instruments de caire, diguéssim, executiu que permetin sancionar o fer complir les pròpies declaracions contingudes. L'any 49, 5 de maig, es constitueix el Consell d'Europa. El Consell d'Europa és una organització internacional d'àmbit regional i que té per objecte defensar les llibertats públiques, la preeminència del dret, la democràcia i la salvaguarda dels drets fonamentals. Van ser a l'inici 10 estats que van fundar el Consell d'Europa. Avui ja han passat més de 50 anys, es tracta ja d'una gran Europa de 47 estats amb uns 850 milions d'ànimes, doncs vull dir, la jurisdicció del Tribunal Europeu, ja veieu on abarca, pràcticament tota aquesta gran Europa que coneixem avui, hi ha tots els estats, faltaria Bielorússia, veurem com acaba allò del Kosovo, però vull dir, a part d'això ja, diguéssim, tots són a dins. I l'any 50, 25 d'agost, l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa va adoptar el Conveni Europeu de Drets Humans. El text s'inspira majorment en els principis formulats ja per la Declaració Universal. Què és el conveni? El conveni, de fet, és un catàleg de drets fonamentals que protegeix el propi instrument en els seus 14 primers articles. De fet, el resto d'articles contenen ja el funcionament, la institució del tribunal, aspectes processals, però els drets fonamentals estan redactats en els seus 14 articles. Cal destacar el caràcter limitat del text i la important funció que ha tingut la jurisprudència. Avui no es pot llegir el conveni sol perquè diu poca cosa. Imagineu-vos, dono per exemple l'article 8, tota persona té dret al respecte de la seva vida privada i familiar. Una ratlla i mitja. I què és això? Això hi ha tot un procés creatiu per definir què és la vida privada i què és la vida familiar, i s'ha anat incorporant el dret a la identitat de l'individu, el dret a l'orientació sexual i a la vida familiar. Doncs ha sigut tot un procés de creació, és un potser dels articles que més s'ha desenvolupat, l'article 8. De fet, aquests 14 articles, bé, l'article 1 defineix el camp de competència, el camp de jurisdicció, el 2 protegeix el dret a la vida, l'article 3 la prohibició de tortura i de tractaments degradants o inhumans, el 3, el 4 prohibeix el treball forçat, el 5 les llibertats individuals, les detencions, etc. El 6 el procés equitatiu, això és l'equivalent a la vostra Constitució, sé que és el 10 de l'andorrana i el 20 i tants de l'espanyola, doncs 23, 24, dret a un judici equitatiu, accés a un tribunal independent, imparcial, advocat, dret a la defensa, principi contradictori, igualtat d'armes, etc. Article 7, l'article 7 no és el principi de legalitat penal, el 8 és el dret a la vida privada i familiar, el 9 és la llibertat de consciència i de religió, el dret, el 10 la llibertat d'expressió, l'11 sindicació, reunió, el 12 el dret al matrimoni, el 13 importantíssim, dret a un recurs efectiu, és a dir, ve a dir que tota persona que consideri que se li ha violat un dels 12 precedents drets fonamentals, doncs té dret a tenir en el dret intern un recurs que sigui efectiu, que li permeti eventualment reparar a casa abans d'accedir al Tribunal Internacional. I encara queda l'article 14, que és el que en caràcter general prohibeix les discriminacions
pels motius clàssics que coneixeu. A partir d'aquí, el conveni, fins a l'article 50 i pico, regula la Constitució, la creació del Tribunal, els principis de competència i aspectes processals. Durant els anys s'han incorporat diversos protocols addicionals, alguns dels quals han atorgat protecció a drets no previstos en el text original. Dret de propietat, protocol addicional número 1, i el dret a l'educació, el dret al sufragi actiu i passiu, la prohibició d'expulsions massives, tot això s'ha incorporat per diversos protocols. N'hi ha fins a 16, tots no són per incorporació de nous drets. N'hi ha 5 o 6 que són de dret substantiu i els altres més aviat podríem dir que són de dret d'aspectes processals o de reorganització del tribunal. En aquest moment n'hi ha 2 pendents d'entrar en vigor, que són el 15 i el 16. L'un que instaura, passa que ara no recordo quin és l'un i quin és l'altre, l'un instaura una mena de procediment de consulta prèvia com es fa davant del Tribunal de Luxemburg, l'Estat, com ne dieu, qüestió prèvia, qüestió prejudicial. S'ha instaurat això a Estrasburg, em sembla que és el protocol 15, particularment no hi crec, perquè crec que complicarà molt les coses, però bueno, veurem el que dona. De moment no hi ha prou ratificacions, em sembla encara entrava en vigor amb 10 ratificacions, no ha entrat en vigor. I el 16, que torna a contenir aspectes processals de funcionament del tribunal, per exemple, cuidado els qui vulguin anar, el termini per poder accedir al Tribunal d'Estrasburg, avui són 6 mesos, comptadors des de l'última decisió interna. Pel cas espanyol, sentència del Tribunal Constitucional, que és un òrgan que s'ha d'esgotar com a recurs efectiu previ. Quan entri en vigor el protocol número 16, es rebaixa a 4 mesos. Aquest és un dels aspectes que recordo del protocol 16. També hi ha un petit canvi respecte als jutges que ara s'han de retirar forçosament als 70 anys i que amb el nou protocol podran acabar el mandat, és a dir, podran arribar a 73 o 74. És dintre el marc del conveni que apareix la creació del Tribunal Europeu de Drets Humans, qual funció és vetllar o assegurar el respecte dels compromisos que han adquirit els estats signataris. La singularitat del sistema europeu és aquesta, precisament, el que el fa més original d'altres institucions internacionals. Ja no parlo de la Declaració Universal, que li guardem aquest valor moral i universal que té, sense cap dubte, però d'altres, inclús a Nacions Unides, la Comissió de Drets Humans, etc. És que el conveni no es limita, diguéssim, a declarar drets. Els declara, però després institueix un mecanisme, que és el Tribunal Europeu, que permet controlar el compliment, declarar violacions i condemnar, si s'escau, els estats a restaurar, en la mesura de lo possible, les eventuals violacions que hagin comès. El Tribunal, ja ho han anunciat abans, es composa de tants jutges com estats formen el Consell d'Europa. Doncs en aquest moment n'hi ha 47, un jutge per cada estat membre, tots iguals. Doncs el jutge andorrà té un vot i els mateixos drets que té el jutge rus o de qualsevol país, per gran que sigui. Els mandats, tot això ha evolucionat al llarg del temps. Primer, en l'època que jo hi vaig arribar, eren de 6 anys renovables. Després de l'incorporar-se molts estats de les antigues repúbliques, diguéssim, de l'Europa de l'Est, hi va haver com una imaginació, un pensament de que a 6 anys, si es podien renovar, la llibertat dels jutges es podia posar en qüestió,
no precisament pels països de la nostra Europa, d'aquest costat d'aquí, però de certs països de l'altra Europa, les coses no anaven gaire bé, i encara avui hi ha alguns que van força malament des del punt de vista de llibertats democràtiques, i es va decidir de fer mandats no renovables, però allargant-los. És a dir, això va ser el protocol número 11, es va portar el mandat a 9 anys, però un sol mandat. I clar, llavors han passat coses aquí. Jo, per exemple, si he fet tants anys no és per mèrits, és perquè les circumstàncies ho han volgut així, no? 6, em van renovar una altra vegada, vaig fer 6 més, 12, després 6 més perquè no havia entrat el protocol en vigor, després ens van regalar 2 anys per evitar que el tribunal es canviés tot de cop, i doncs va fer que he fet un dels mandats més llargs, però és per aquestes qüestions absolutament incidentals. Aquests 47 jutges estan repartits en 5 seccions. Amb un repart, doncs, 47 dividit per 5 faria 10, si fossin 50 vol dir que són seccions de 9 o 10 jutges, i dintre de les seccions es constitueixen les sales. La sala, que és la formació ordinària de jutjament, de judici, són 7 jutges. Això fa que les seccions són de 7, de 9 o 10 jutges, que la sala es composa de 7 i sempre hi ha un o dos jutges suplents per un sistema rotatori que fa que tots els jutges són una vegada suplents i una vegada són full members i va rodant. Aquestes formacions estan composades, s'intenta que siguin composades de tal manera que cada sala per ella mateixa sigui un reflexe d'aquesta Europa que tenim davant nosaltres, multicultural, multi-inclús ètnica, multi tot el que vulgueu, amb tants matisos, diferències, formacions jurídiques. Allà ens trobem juristes, doncs, que tenim la formació nostra, la romana. Hi ha jutges, doncs, del nord d'Europa i els que venen d'Inglaterra, de Common Law, alguns que venen de les antigues repúbliques soviètiques, i és un concepte absolutament diferent del nostre, del dret. Per exemple, que entenguin la noció que tenim nosaltres del dret de propietat, amb ells encara els hi costa avui. I llavors avui, que han passat, com que han passat d'una punta a l'altra, l'agafen amb tanta força que llavors, diguéssim, el que diuen es passen de frenada. Jo les sales n'he fet diverses. Vaig estar a la primera, vaig començar a la sala primera, després vaig estar a la 2, he estat molts anys a la 3, i els últims dies vaig fer una suplència a la 5. On he passat potser més anys i viscut més en plenitud, primer vaig ser vicepresident i després president, és a la sala 3. Ja ho han anunciat aquí a la meva esquerra. A la sala 3, doncs, bueno, hi ha encara Andorra, San Marino, Holanda, Armènia, Espanya, Romania i algun que me'n descuido que ara no me'n recordo. Doncs cada sala, en principi, treballa els afers que corresponen als jutges que té assignats. Per què? Perquè el que se'n diu el jutge nacional té que fer part sempre i forma sala i té dret a vot en les qüestions que es debaten sobre el seu país. Pot semblar una contradicció, és una cosa que ha estat criticada inclús pels propis jutges del tribunal, però està al conveni. I en totes les esmenes que s'han fet al conveni mai ho han volgut tocar. Els estats van voler des dels seus inicis que el jutge nacional fes part de la formació de judici. Bé, entre altres coses, i potser això tindria una certa lògica, perquè és aquell qui pot millor explicar el dret intern del país afectat i fer comprendre el per què passen certes coses. Té un vot igual que els altres. En una sala de 7, doncs és un vot i representa el que representa. Contràriament al que es pugui pensar, o no es pugui pensar, potser no ho pensen vostès, però el jutge nacional, els que jo he conegut,
han votat per la no violació del seu estat quan ho han cregut així, però sense posar-se guants, quasi sempre i moltes vegades han votat per violació de l'estat. Sempre hi ha excepcions, naturalment, però normalment els jutges actuen amb una llibertat absoluta de consciència. Les formacions, doncs, que resulten d'aquesta divisió en seccions són la formació de jutge únic, ara hi tornaré, els comitès de tres jutges, la sala, que ja us n'he parlat, que és de set, seria la formació ordinària, i la gran sala. La figura del jutge únic es va instituir en el protocol número 14 fa 3 o 4 anys, no tinc la data ara de memòria. Aquest tribunal va experimentar, és a dir, si voleu, quan mireu des del seu començament, els seus inicis, naturalment, com tota cosa nova, i no el coneixia ningú, encara avui no el coneix tothom, però ja avui és víctima del seu propi èxit. El propi tribunal admetia demandes per ganes de tenir clientela. Això va durar fins abans de la caiguda del mur de Berlín. El tribunal anava fent, hi havia el sistema de l'antiga comissió, l'antic tribunal no eren òrgans permanents, es reunien 4 o 5 una setmana al mes i anaven fent. Quan cau el mur, es comencen a moure els estats per integrar-se al Consell d'Europa, es veu la necessitat de fer una reforma. La primera es fa amb el protocol el número 11. Hi ha una explosió del número de demandes que arriben fins a un punt que fa, no sé si el 14 o el 13, anys 12-13, 2000, s'arriba a 160.000 demandes pendents. Es va veure que podia ser un desastre i podria ser l'enfonsament del propi tribunal. I es decideix, els estats van fer unes conferències, se'n va fer una a Suïssa, a Interlaken, després se'n va fer una altra a Anglaterra, conferències interministerials, els ministres d'assumptes exteriors que representen els 47 estats, i les instruccions és que s'havia d'escombrar una mica més, és a dir, parlant clar, declarar més demandes inadmissibles. Es va fer una esmena al conveni, s'hi va afegir un motiu d'inadmissibilitat que diu, després ho veurem en més detall, si el demandant no ha sofert cap perjudici important. Això en aquell moment va posar més dificultats que avantatges, perquè van dir, us ho posem perquè, escolteu, per saber si el demandat ha sofert o no un perjudici important, m'he de llegir la demanda, i a fons potser, i els documents que l'acompanyen. Amb això ens compliqueu més la vida que... Perquè, clar, hi ha un altre motiu d'inadmissibilitat que diu tota demanda mal fonamentada. Aquest ja anava bé, era el caixó desastre. Vull dir, quan aquesta demanda és mal fonamentada i sense motivar, fora. Bé, com sigui, s'havia de treure demandes i doncs es va anar restringint l'accés. I per això es va crear amb el protocol 14 la figura del jutge únic. El jutge únic només té competència per a declarar demandes inadmissibles. És a dir, és una mica de fa com l'exterminador aquell, no? No pot analitzar-les del seu propi país, en aquest cas. Com a jutge únic, sempre a Espanya, ara se'n deu cuidar, doncs, no sé, un jutge de Romania o de San Marino, etc. No? I cada un es cuida d'un altre país. El jutge únic... Bé, hi ha dues possibilitats, el que passa és que ara potser m'estic anticipant, però bueno, és igual, ja sobre la marxa. Quan arriba una demanda, hi ha un primer anàlisi
d'un aspecte que seria merament formal. Si s'ha emplenat tot, si no falta res, perquè hi podria haver un rebuig ja, però que serà administratiu, no serà judicial, seran els propis funcionaris, secretaris judicials o d'una secció que se'n diu Filtering Section, la secció de filtratge, que primer vigilen l'aspecte merament formal. Si la demanda està incomplerta i falta informació, documents, rebreu una carta, màxim amb una petita indicació, diguent casella 4, marratlla, i no us tornaran el dossier, al tanto, i el destrueixen, al tanto. Què vol dir? Que el podeu tornar a presentar, naturalment, i bé, però sempre i quan estigueu dintre els 6 mesos, perquè en el sistema antic, abans, ja fa anys, quan s'enviava una primera carta anunciant la intenció d'introduir una demanda, posaven un segell d'entrada i aquell segell, aquella data, aturava el taxímetre dels 6 mesos. Ara no. Per tant, els 6 mesos, que seran 4, com us he dit abans, doncs, al tanto, els juristes, advocats, en el futur, que tingueu intenció d'accedir a Estrasburg, perquè els requisits d'admissibilitat s'han tornat molt, molt d'usos. Aquest jutge únic, si la demanda té aparença de que està completa i no té cap vici, diguéssim, de tipus formal, hi ha un cop d'ull en el fons. Ja en el fons, un jurista fa una lectura per veure si hi ha matèria. Hi ha matèria simplement si es detecta que aquí hi ha alguna cosa que pot portar un problema des del punt de vista dels drets que es pretenen o s'anuncien violats. Si sembla que sí, aquesta demanda ja entra en la via de comitè de tres jutges o de sala i segueix ja un procediment. Després en podem parlar una mica més. Si aquesta demanda és d'aquestes manifestament mal fundades, se'n van a jutge únic amb una proposta d'inadmissibilitat. El jutge únic rep una petita proposta feta per un jurista, com us he dit, no està fonamentada, ho explica en una fulla el per què, i li proposa que la declari inadmissible. Només pot fer dues coses, declarar-la o no declarar-la, però no pot fer res més. Si ell no comparteix aquesta opinió, si la comparteix, signa i aquell assumpte s'ha mort, s'ha acabat. Si no comparteix, retorna la proposta i llavors s'ha d'anar amb un comitè de tres jutges, que ja són tres a veure-ho, que pot passar el mateix, que el comitè digui és inadmissible o l'accepti com a ben fundada. El comitè de tres jutges ja té una competència una mica més àmplia. No només pot decidir la no admissibilitat, sinó que pot decidir l'admissibilitat i inclús pot dictar sentències en totes aquelles matèries que en diem clòniques o repetitives, és a dir, que hi ha una jurisprudència clara, determinada i repetida. Un comitè de tres jutges ja ho pot analitzar i decidir. Altrament, se'n va a sala. Llavors, ho veurem després, el seguiment que fa. I queda la gran sala. Doncs us he dit jutge únic, comitè de tres jutges, sala i la gran sala. La gran sala és una instància de 17 jutges. No és un recurs. No existeix el dret a recurs. És el dret a demanar que es revisi o el dret a demanar que es torni a fer una anàlisi de la demanda. En quines condicions s'hi pot anar a la gran sala? Sigui perquè la pròpia sala s'inhibeix davant de situacions on se'ls presenta un afer nou, un problema que no s'havia jutjat, una situació nova,
o que la pròpia sala veu que la solució que hauria de donar avui, vista l'evolució, perquè això és un procés evolutiu, la nostra societat cada dia, vull dir, coses que avui només fa 5-10 anys eren inadmissibles, avui són admissibles, doncs el tribunal va també, és una mica, ha de pagar també, i va una mica remolc de l'evolució que fa la nostra societat. I dic, si la sala veu que la solució que hauria de donar podria topar amb la seva pròpia o amb la jurisprudència anterior, s'inhibeix a favor de la gran sala. I l'altra situació és quan la sala ja ha dictat sentència, però és una de les parts que considera que la sala o no s'ha ajustat o s'ha desviat de la jurisprudència anterior, o que el seu judici doncs, no ha resolt la qüestió de la manera que ell creia que havia de ser resolta. Aleshores, hi ha un comitè de 5 jutges, que no l'he posat aquí, que és el que valora, és el comitè de 5 jutges de la gran sala, que valora l'interès que aquell afer sigui vist per segona vegada. L'accés al tribunal. A veure, el Tribunal d'Estrasburg no és una tercera instància, ni una quarta instància, ni un tribunal d'apel·lació, ni un tribunal de cassació. Això ha de quedar ben clar. Què és? Bé, podríem dir que és una mena de recurs d'empara europeu. Una mena... El propi tribunal es va autodefinir en una sentència Loisidu contra Turquia, una sentència que ja té una vintena d'anys, com ell mateix va dir, soc el garant de l'ordre institucional europeu. És una de les motivacions per les quals s'ha d'esgotar sempre tots els recursos que ofereixi el dret intern. L'accés, algú ha dit, ho veiem lluny en la distància, són 1.250 quilòmetres, tampoc no és gran cosa, és una hora i quart d'avió. Estrasburg està aquí mateix, és una ciutat molt maca, molt freda, però original, bonica. L'accés al tribunal no és difícil, encara que es vegi, és fàcil, és gratuït. Per presentar una demanda no cal advocat. Si es té una mica de capacitat, se la pot redactar un mateix. Si la demanda entra en el pipeline, diguéssim, de que hi haurà segurament admissibilitat, llavors rebran una carta i se li demanarà que nomeni un advocat per facilitar el treball de la relació, evidentment. Però a el primer accés no cal. I després, si s'ha de nomenar un advocat, demanaran que sigui un advocat que pugui tractar en francès o en anglès, que són les dues llengües de treball del tribunal. Però la demanda inicial la podeu presentar en qualsevol de les llengües més de 40 dels estats membres del Consell d'Europa, i inclús el català. Aquí em poso la medalla jo, però Andorra és estat membre, doncs la llengua, el català és llengua oficial. Doncs podeu fer la demanda en català, en castellà, naturalment també, no hi ha cap problema. Legitimació activa. Qui té, doncs, la possibilitat per acudir a Estrasburg? A qui protegeix el conveni? Article primer. Els estats s'obliguen a protegir els drets fonamentals, diu, a totes les persones que depenguin de la seva jurisdicció. Doncs el concepte d'aquesta competència és a priori territorial. Tota persona que es trobi dintre d'un estat pel títol que sigui, i això sí que ha de quedar clar, pel títol que sigui.
És a dir, resident, turista, un il·legal, legal, residència autoritzada, permís de treball, sense permís de treball, poc importa. És el fet d'estar dins la jurisdicció d'un dels estats que dona la protecció a l'individu. I qui és l'individu que pot comparèixer? Tota persona física, això ja s'ha anticipat aquí, tota persona física, jurídica, naturalment, organització no governamental, grup de particulars que es consideri víctima d'una violació. I aquí en Palma, em sembla que era la senyora Gil que deia la Generalitat, no. Bé, no és que la Generalitat no, és un problema més aviat de dret internacional, això és el concepte d'estat. Clar, qui són els membres, diguéssim, del Consell d'Europa i que estan representats en el Tribunal, són els estats. Qui és l'estat? Tots. Clar, en el cas espanyol, l'estat és les comunitats autònomes. Una de les primeres decisions, perquè em va quedar, perquè em va fer gràcia sobre la matèria, és Ayuntamiento de Mula contra España, que deu ser un poblet petitet d'Andalusia, crec jo, que van presentar, ja fa molts anys, van presentar una demanda contra l'Estat, l'Ajuntament. I va ser una de les primeres vegades que el Tribunal va dir no, no teniu legitimació perquè vosaltres també sou l'Estat. Llavors, qualsevol idea que tingueu d'accés, penseu a fer-la a títol individual o com a grup de particulars o institució o associació o ONG, etc. Les condicions d'admissibilitat, doncs, ho hem dit i ho repetim, exhaurir els recursos interns. Exhaurir els recursos interns és obligatori sempre i quan siguin recursos efectius. Hi ha jurisprudència sobre la matèria i això, a veure, per posar-vos un exemple, perquè hi ha recursos que tenen aparença d'efectivitat però en el fons no ho són. Agafaré un exemple andorrà. El Tribunal Constitucional d'Andorra, quan dicta una sentència, té previst un recurs de revisió. Doncs dicta una sentència, per exemple, i denega l'empara constitucional a algú que s'ha queixat d'un judici equitable o no equitable. Després el demandant li queda aquest recurs de revisió i l'esgota. La pregunta que se'ns va posar, per poder anar a Estrasburg s'ha d'esgotar aquest també? Estrasburg va dir sí mentre no es demostri el contrari. Què volia dir? Que jo no sé algun dia com anirà això. Jo he fet una recerca en el cas andorrà i no he trobat cap recurs de revisió admès. Cap. Potser n'hi ha un, però no ho he. Per la meva recerca no, ni un. Doncs si no n'hi ha ni un, puc posar en dubte l'efectivitat. Clar, i me la jugo, me la jugaré d'anar a Estrasburg sense haver esgotat? No, no ho faré. Però si imagineu-vos que per alguna raó em faltés temps, tingués un problema de plaç perquè m'he dormit i li porto, presentaré la demanda, el govern andorrà el primer que farà posar una excepció de no esgotament de recursos interns, perquè hi ha un recurs i jo automàticament diré és inefectiu i aquí hi haurà un petit incident sobre discutir l'efectivitat del recurs. Llavors a proves jo diré que em portin exemples de, doncs, de recursos admesos o no admesos, hi haurà una petita discussió i podria ser que el tribunal digués, jo ho dic en condicional, de moment és un recurs necessari, però podria ser que el tribunal digués, com ha passat en altres ocasions en alguns recursos turcs, romanesos, i he viscut alguns casos d'aquests on hi havia instàncies
que pretenien que s'havien d'esgotar quan estava demostrat que no servien per res. Termini de 6 mesos, ja us n'he parlat, des de la darrera decisió interna. Una altra condició d'inadmissibilitat: no s'admeten les demandes anònimes, no s'admeten demandes que són essencialment la mateixa que una anterior que ja ha estat presentada. Es declaren inadmissibles, llavors ja quasi toquem una mica el fons aquí, més enllà del que és estrictament processal, les demandes quan hi ha problemes d'incompatibilitats per raó de matèria, de lloc, temporis, matèria, persona. S'han d'argumentar o fer queixes sobre drets que figurin protegits en el conveni, si no, no hi ha matèria. I això passa. A Estrasburg arriben demandes amuntegades de països llunyans d'algú que fa una demanda i diu que fa 5 mesos que no cobra el salari. I segur que és veritat, pobre home, i que no pot menjar. I clar, llavors, incompatible, ració de matèria, ja ni sap el per què, però se li envia una simple notificació i se li denega. Demandes que són rebutjades, les que són, diguéssim, manifestament mal fundades o abusives. Mal fundades, ho he dit i ho repeteixo, és un calaix de sastre, perquè una cosa mal fundada, a més escriuen sempre manifestament mal fundada, tant en anglès com en francès. Manifestament mal fundada. I de vegades quan poden argumentar-ho necessiten 20 pàgines i dius, doncs no seria tan manifest el no fonament, que necessiteu tant de treball per argumentar-ho. I abusives també és un altre argument per declarar-les fora de inadmissibles, encara que aquí l'abusives se sol entrar en el fons. És l'aplicació de l'article 17, després potser us en parlaré una mica quan parlarem de la llibertat d'expressió. L'article 17 és l'abús de dret. Ve a dir que ningú es pot prevaldre dels drets, d'un dels drets anunciats en el conveni, per destruir-ne un altre. El típic és la confrontació que hi sol haver entre els articles, doncs, el 8 i el 10. Això ja es veu, no? La llibertat de l'individu, la seva, i la llibertat d'expressió. Aquí hi ha molta jurisprudència, quan preval l'una, quan preval l'altra. I queda encara la inadmissibilitat si el demandant no ha sofert cap perjudici important. Aquest, també us ho he dit, és una mica complicat. El que passa és que s'ha anat creant una petita jurisprudència i es té en compte, encara que no està bé fer-ho així, però el valor econòmic. Si hi ha un quàntum, per exemple, tots aquests que venien per multes de circulació, encara que potser el problema jurídic subjacent era molt interessant i servia per argumentar i crear jurisprudència en la protecció de drets fonamentals, ha arribat un moment que el tribunal ha dit allò, no han curat allò del predador, no es cuida de coses petites, mínimis no han curat predador, i es desestimen, no? Demandes que arriben, que tenen l'origen en una reclamació de 100 euros o 150, encara que de 150 euros segons a quin país els poses quasi és un salari d'un mes, però bé, malauradament aquestes avui, tal com està el sistema, es tirarien a fora. A veure, parlem una mica del procediment. Presentació de la demanda. Avui, si haguéssiu de fer una demanda a Estrasburg, el meu consell és aneu a la pàgina web Tribunal Europeu dels Drets Humans, formulari de demanda, que el trobareu en 20 o 30 llengües, inclús, doncs, com us he dit, en català, i l'heu de respectar escrupolosament i omplir-lo. Aquest formulari, els requisits d'aquest formulari pengen de l'article 47 del reglament, que es va modificar fa 3 anys o 2 i mig, i vaig ser-ne un dels
culpables d'aquesta modificació, perquè jo presidia la Comissió Permanent de Revisió del Reglament. Vam rebre instruccions que, com sempre, s'havia d'anar serrant. El tribunal no mantindria correspondència amb els demandants. Col dir que abans ho feien, això, els enviava una carta, però li falten els poders, l'altre contestava, i una demanda que havia arribat a Estrasburg el mes de juny es declarava complerta al cap de 7 mesos, això, dir, s'ha acabat. Per tant, el formulari s'ha de respectar amb les dues condicions que us he dit, una estrictament formal, si no està ple segurament us el tornaran, i l'altra el de fons. En el de fons, què vol dir? Feu atenció, perquè l'article 47 diu que el formulari, o el propi formulari porta un segell a dalt, diu ha de ser autosuficient. Ha de permetre que amb una simple lectura del contingut el jutge ponent, el demandant, el jurista, entengui el cas i pugui deduir si hi ha un problema o si hi ha matèria. I per això diu que no s'hi posi més pàgines que les que hi ha. O sigui, clar, jo ho he viscut, això. Arribava una demanda així, i quan agafaves una demanda d'aquelles començaves per veure l'última pàgina. 140. I deies, mare meva, i te l'havies de llegir? Repetitiva, redundant, perquè això jo també he fet d'advocat i en torno a fer, i el que m'ha ensenyat fer de jutge és que les coses s'han de dir ben dites una sola vegada, perquè el jutge no és pas tonto. Bueno, també n'hi ha que ho són, però en general no, i que ja s'entén, perquè tu estàs llegint una demanda, escolti, perquè això és una constitució, constitueix una violació de l'article 8, perquè això constitueix, sí, home, sí, ja ho has dit dos cops i tres. Bé, ara el formulari veureu que diu, l'apartat que diu fets, capacitat de síntesi. Molt sovint no cal explicar els fets que originen el problema, perquè no es va a Estrasburg pels fets en si que has presentat davant dels tribunals interns. Tu pots anar davant dels tribunals interns per un problema d'un desnonament, per un problema laboral, per un problema civil de dret de família, pel que sigui, però quan hi aniràs a Estrasburg no hi aniràs pel fet aquell que has perdut en el dret intern, hi aniràs perquè t'han violat algun dels drets fonamentals que estan protegits pel conveni i els seus protocols. Per tant, molt sovint la tendència és començar explicant, miri, a la demanda, però resulta que jo tenia una casa i les primeres pàgines no. Què passa en la pràctica? Que el jutge d'Estrasburg el que fa és buscar el dossier i anar-se'n a la sentència del Tribunal Constitucional. I diu, aquesta és la que m'interessa. Clac, li denega l'empara. I per què? Vale. Doncs, exposició dels fets, capacitat de síntesi. Els fets són aquests. Els que interessen de cares allà on estem ara, els que poden interessar al Tribunal d'Estrasburg. Greuges que es formulen. Aquests fets que són constitutius o poden ser constitutius de violació de l'article 6, perquè no s'ha respectat el principi contradictori en quant tal, tal. I llavors diu aquest reglament, el 47, no obstant, diu, si l'advocat o la persona que presenta la demanda vol completar els fets, ho pot fer amb 10 o 15 pàgines de paper lliure, a part, no els hi cosiu allà. Però vaja, el meu consell és que no en poseu ni una, perquè el que interessa és que la demanda entri. Si entra, ja tindreu ocasió d'escriure. Perdó. Ja tindreu ocasió d'escriure, i tant que vulgueu, perquè llavors es dona trasllat a les parts, es comunica la demanda al govern demandat, contesta, hi ha un petit tràmit que podríem dir de rèplica i dúplica entre les parts, per tant, podreu escriure tant que vulgueu. El més important, al meu entendre, per la meva experiència, és que a la demanda s'exposin els fets d'una manera clara, es demostri o s'intenti demostrar que aquells fets o determinats fets poden ser constitutius d'una violació d'uns drets determinats,
hi heu de posar numerats i ben posats tots els documents interns, això sí, la sentència de primera instància, si n'hi ha de segona, fins al recurs d'empara, numerats, ben posats, i això és el que interessa. Si la demanda entra, llavors ja tindrem ocasió de... Llavors això serien els requisits formals. Suposem que l'heu presentada, la demanda doncs l'han sellada, hi ha avisos de que aquesta demanda no val res, doncs se'n va cap al jutge únic, tal com us he dit abans, amb una proposició d'inadmissibilitat, que el jutge únic pot signar si està d'acord amb la proposta, llavors la demanda es mor, ja us ho he dit, no us la tornaran, o com que no està d'acord l'enviarà a un comitè de tres jutges. Si l'enviem a un comitè de tres jutges, bé, també el propi comitè pot dir que és inadmissible, perquè això és una de les coses que en tot el procés dintre, davant del Tribunal de Drets Humans, el tribunal, la sala, inclús la sala, la gran sala, pot declarar la demanda inadmissible. Ja no per qüestions formals, perquè, però imagineu-vos que durant el curs de la demanda hi ha hagut un arranjament, han canviat les circumstàncies, l'Estat ha canviat, ha indemnitzat per algun motiu que jo ara no sé, s'ha modificat la legislació interna, etc etc. Per tant, aquesta possibilitat subsisteix sempre. La demanda pot anar doncs a comitè de tres jutges o a sala i és comunicada al govern. Què representa la comunicació? Pues és simplement el trasllat d'aquesta demanda que us he estat explicant fins ara, que per això ha de ser sintetitzada, clara, que s'enviarà al govern. Vol dir que el govern, en fi, el govern, parlo dels governs, qualsevol, no parlo de cap ara en concret, el govern només té coneixement pràcticament de les demandes presentades que li són comunicades. És a dir, totes les que són declarades inadmissibles per comitès unipersonals i tot això, el govern ni se n'entera, perquè no ha tingut ni ocasió de saber que s'ha presentat aquella demanda. Quan el govern rep comunicació de la demanda, doncs rep una còpia de la demanda que heu presentat amb els documents tots, això sí, còpia exacta, tota, completa, i té un termini per contestar-la. Al rebre la contesta, què pot passar? Home, que tot allò que havíeu dit a la demanda resulta que la meitat no quadra, o no és veritat, o no s'ajusta a la realitat. O heu dit veritat, sí, però no heu dit tota la veritat, que també pot passar. Llavors, a la vista del que diu el govern, diu, això no era ben bé així. Què pot passar? Que us la declarin inadmissible en el tràmit després de la comunicació. O que no, el govern s'hi oposi, perquè això és normal, faci oposició, que no és exactament així, llavors s'obre aquest debat contradictori. La contesta del govern tornarà a ser traspassada al demandant, que podrà al seu torn rectificar, modificar i replicar. I encara hi podrà haver que el govern, el que en diríem una dúplica, em sembla, crec que sí, si quedessin algunes proves o alguna cosa. Esgotats aquests terminis, es veurà la possibilitat o l'interès en fer una audiència pública. Això és important que us ho digui, perquè l'audiència pública a Estrasburg és una mica serveix d'aparador. I és normal, si pugeu a Estrasburg les audiències són públiques i és maco d'anar-ne a veure una, i podeu anar-hi com vulgueu, cada setmana. Els dimarts hi ha audiències de seccions, els dimecres hi ha audiències de gran sala, tota la parafernàlia, les togues, però bé, pot ser interessant. De totes maneres, si algú li interessa, a la pàgina web, si entreu a audiències, estan totes gravades, n'hi ha de molt maques. Ho dic perquè ara en recordo una contra Espanya, d'una, el nom, després en veieu us el diré,
Sánchez, no sé, una senyora que li van denegar la pensió de viudetat del marit, que es va morir, i eren gitanos, amb 4 o 5 fills, tenia cartilla de família numerosa i seguretat social i tot, però al anar a cobrar la pensió de viudetat li diuen que no és casada. S'havien casat amb un plat a l'aire, no sé, amb el rito gitano, i li van denegar la pensió i va venir a Estrasburg. Jo vaig fer sala, em sembla que vaig firmar la sentència, i li vam donar. Hi havia arguments per dir que... Però per què he dit això? Perquè va pujar com a tercer intervinent, que ho vam acceptar, perquè hi pot haver tercers intervinents, ONGs, Human Rights, la Creu Roja, segons quin tipus de problema, demanen intervenció com a amicus curiae, i se'ls autoritza. I en aquest cas va venir una associació gitana que la representava un senyor que es diu, suposo que es viu, Heredia, que havia sigut diputat. I per què ho he dit? Perquè l'altre dia ho vaig tenir que tornar a veure per uns estudiants, i si un dia teniu ocasió hem de buscar el nom del cas, aneu al cas, i ho va fer en castellà i va fer un speech de tercer intervinent de jurídic, en tenia molt poca cosa, però una preciositat, un model d'espeech de defensa, model pels advocats, una cosa molt maca. En castellà, naturalment, allà no ho van poder apreciar perquè tot això traduït no val res, però amb l'accent andalús i dit tal com ho va dir, és una monada. Perquè ho he dit, això sí, perquè les audiències són públiques, però d'audiència pública no se'n fan, se'n fan molt poc, se'n fa cada setmana per l'aparador, com he dit jo, molt sovint aporten poca cosa. Jo n'he fet moltes, n'he fet diversos centenars, n'he fet 700 o 800, i molt sovint tens els papers i veus que el que va llegint l'advocat són les conclusions que ja tinc a damunt la taula. Per tant, però s'han de fer. Si les parts la demanen, rarament es denega i argumenten el per què. Quan els fets són molt controvertits, de vegades l'audiència pública amb al·legacions orals pot ser interessant, però com he dit, se'n fan molt poques. En gran sala sí, la gran sala sempre fa audiència pública, inclús en casos que no s'ho mereixerien i no valen res, però va, per la solemnitat. Si hi ha hagut audiència, doncs bé, tenim un complement més de documentació i passaríem a la fase de deliberació i sentència. Els jutges, un cop per setmana, els dimarts en sala, els dimecres en gran sala, es reuneixen. Si no hi ha hagut sentència, ja hi ha una proposta de sentència que ha preparat el jurista i el jutge ponent, perquè no ho he dit abans, però es nomena un ponent quan l'assumpte ja està ficat en sala, hi ha un jutge ponent, que és el que dirigeix. Es delibera, es vota. Les sentències es prenen per majoria, en sala doncs 4-3 n'hi ha prou. Els jutges que no han votat a la majoria poden acompanyar la sentència, i en la pràctica es fa cada vegada una opinió que en diem separada, que pot ser concordant o dissident. I quedaria doncs el reenviament a gran sala. Bueno, aquesta sentència es vota definitivament, de vegades en 2 sessions diferents, perquè hi ha hagut esmenes, s'han proposat esmenes al text, quasi sempre n'hi ha. Es vota, es signa i es comunica a les parts. Llavors quedaria el cas de si les parts, una o les dues, consideren que aquesta sentència hauria d'anar a gran sala per ser vista per la gran sala, perquè presenta un problema nou, una qüestió que no havia estat mai fins aleshores valorada pel Tribunal Europeu, i si no, ja queda definitiva i es passaria a la fase d'execució. Però d'això us en parlarà el company Àlex Saiz la setmana que ve, que ell parlarà de l'execució de les sentències.
Mireu, sobre el que és i del que he dit i el que és introducció, són 2:15 i jo, potser teniu preguntes i m'agradaria que les féssiu amb tota llibertat, perquè m'he descuidat segurament coses, les podem completar una estoneta, potser al vostre interès.